És considerat un dels més durs del món. 3.000 metres nedant, 180 quilòmetres en bicicleta, 42 quilòmetres i mig de marató i milers d'homes i dones perseguint un únic objectiu: completar l'Ironman de Lanzarote. Per en Gori ha estat el primer. I qui sap si el primer de molts, perquè quan comences és difícil aturar. Vaig començar amb un triatló en la ciutat de Palma, triatló sprint, que ja me va aparèixer que era el més que se podia fer en aquest món. Si fent un sprint que ja vaig morir, no, impossible fer res més. Però a poc a poc te vas enganxant, el físic va canviant, te vas trobant cada cop millor. Això diuen que quan comences ja no atures. La història d'en Gori no deixa indiferent a ningú. Fa 3 anys va prendre una decisió que li ha canviat la vida. Als 40 anys és un home renovat. No feia molt de deport, vaig tenir a més un accident que me vaig rompre 3 tendons d'un ombro i vaig quedar un poc així, vaig coir bastant de pes. Pesava bastant, feia 50 quilos més que ara, més o menys. Fumava, menjava malament, me veia molt malament per arribar als 40 anys, estic arribant molt malament i tothom diu que quan així com arribes als 40 és com una espècie de barrera que ja pareix que te quedes així i no me veien ganes de quedar-me així com estic, hem de fer un canvi. Un canvi del que n'ha estat testimoni en Carlos, un autèntic trotamons. Per a ell era el 4º Ironman a Lanzarote. Habrá gente que seguro que pensará que estamos locos, pero una vez que pruebas el Ironman, creo que no puedes evitarlo. Has de volver a hacerlo otra vez. Es una droga buena y sana. Un Ironman comença amb la sortida del sol, però pot acabar de nit. Te vienen 1000 cosas a la mente. I quina és la clau per suportar el desgast mental? En Blas és la veu de l'experiència. A les seves espatlles, 3 Ironmans completats i un consell que ha ajudat els nostres particulars esportistes de ferro. El mètode econòmic diu, bé, si he desemborsat una quantitat de dobbers, en material, en temps, en viatge, i ara que estic aquí, me retiraré, no, això has de dir, no, ja que he pagat tot això, has d'acabar com sigui. I si dius, he d'acabar com sigui, dius, no, com sigui no, perquè si jo he entrenat per córrer això, el puc acabar. I dit i fet, 13 hores, 54 minuts i 54 segons després en Carlos creuava la línia de meta. Hi ha imatges que parlen per si mateixes. En Gori ho va fer quasi 3 hores després, més de 16 hores de competició resumides en aquesta imatge. És la felicitat d'un home que ha assolit el cim de la vida.